aquella obra, o sigui, s'ha de tenir... Hombre, sempre aquest punt de risc, aquest sexto sentido que s'ha de tenir un poc, hay que jugársela també algunes vegades. Però està clar que també una altra de les coses que volia destacar és que, per exemple, l'art és un, diguem, un bien de lujo, o sigui que és una de les primeres coses que també se lleva la gent per comprar, perquè primer s'estimen un menjar, anar vestits, que comprar una peça d'art per tenir allà només per contemplar la que seu. Alberto, has estat alguna vegada a una exposició teva, una inauguració, un altre dia, i sents el que la gent comenta? No massa, si t'he dit la veritat, sobretot a les inauguracions sempre estic més pendent de tratar i rebre bé tota aquesta gent que ve a donar suport i estar pendent d'ells més que sentir els comentaris. Però ja t'he dit abans que mai he pintat pensant en el que diran. No m'importa molt si t'haig de veritat el que pensarà la gent. I a l'hora de triar les peces que posaràs a una exposició, és difícil de fer una selecció? No, perquè no és gaire difícil, perquè si és un projecte en concret jo ja sé quines peces m'interessen per presentar, i si faig feina amb un comissari, doncs ja és el comissari directament qui selecciona les obres que vol. No és bastant fàcil.